Te encargas tú de explicar, primero justificamos la urgencia y después hablamos del fondo de la cuestión. A veure, la urgència és que, a veure, aquesta moció que avui presentem tots els grups, perquè ve signada per tots els grups, es va arribar de la Federació Valenciana fa uns dies i ja les comissions havien segut. Entonces, el portar-la avui era per no deixar-la més temps, perquè al final parla de les administracions públiques. El mire, perquè com has dit, ja res, ja res. Ja sé que som l'oveja negra, però aprovarem l'urgència. Molt bé. A veure, jo us explico com va ser. Va venir i entonces, sent que teníem un plenari, no tenia tampoc molt de sentit deixar-lo al mes següent quan estem parlant del benefici dels ciutadans. Entonces, van consultar i van dir que sí, que com va firmada per tots, aprovar la urgència. Sobre la urgència, alguna qüestió? Tot dit. Bé, vots a Això pel favor? secretari. S'aprova la urgència per unanimitat i ara Aquesta firmada. sí que entrem, si estava comprovant, entrem en el fons de la qüestió. Que per favor, Tere. Com he dit abans, és una moció que està consensuada per tots els grups polítics i que és sol·licitar a l'administració pública en general una atenció més personalitzada de serveis públics per a la ciutadania en general i per a la gent gran i amb diversitat funcional en particular. La llista i així ja queda ja explicada. Últimament s'han multiplicat les peticions per a demanar una humanització i millora de serveis bancaris, especialment cap a la gent gran. En la fusió de les entitats bancàries s'ha anat reduint l'oferta, hi ha menys competència i, per tant, s'ha propiciat que els bancs tinguin molta més capacitat per a imposar les seues condicions als usuaris, despersonalitzant el servei d'atenció al client. Aquest procés s'ha vist agreujat per la digitalització, les fusions i també per la pandèmia, en la implantació de la cita prèvia i les limitacions d'accés a les oficines. Aquest fet, que afecta a tots els ciutadans, té una major afectació a les persones d'edat avançada i a les persones amb diversitat funcional. No obstant això, aquesta situació no és exclusiva de les entitats bancàries. Hi ha a l'administració pública, tant local, autonòmica com a estatal, la digitalització quasi total dels serveis pot tornar-se en una barrera d'accés per a persones amb més edat, les quals no estan acostumades a utilitzar aquest tipus d'eines tecnològiques. Es tracta de procediments que desborden la gent gran i que en alguns casos es perjudica en resoldre aquells tràmits que tenen dret a realitzar. Aquesta situació pot suposar una dificultat d'accés per a col·lectius més vulnerables i, en definitiva, a la població en general. És per tot això que, per a manifestar el malestar de la ciutadania, que aquesta corporació eleva les següents propostes per a que siguin tingudes en compte per als organismes especificats en l'últim punt. Primer, implementar mesures per a facilitar la realització de gestions administratives per a les persones majors i persones amb diversitat funcional, com ara augmentar l'atenció personalitzada en finestreta durant l'horari que les oficines d'atenció a la ciutadania estiguen obertes al públic i facilitar una atenció més comprensible a la ciutadania en general i en particular a la gent gran i a les persones amb diversitat funcional. Garantir l'atenció telefònica específica a persones majors i persones amb diversitat funcional amb la finalitat que es puguen assessorar en la seva realització de les tasques administratives. Implementar recursos per a dotar d'assistència i acompanyament personal en la realització de gestions administratives a persones majors i a persones amb diversitat funcional. Segon, posar en valor el compliment per part de totes les administracions locals, autonòmiques i estatals de la Llei 39/2015 de procediment administratiu comú de les administracions públiques, pel qual es pretén la preservació dels drets de la ciutadania i la prestació dels necessaris suports a les persones que ho requereixin. Tercer, traslladar aquest acord al Ministeri de Política Territorial del Govern d'Espanya, a la Conselleria de Justícia, Interior i Administració Pública de la Generalitat Valenciana i als grups parlamentaris de les Corts Valencianes, a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i al Síndic de Greuges de la Comunitat Valenciana.
Si són a 24 de març, firmat per tots els portaveus que conformen la corporació municipal. Molt bé, gràcies, Tere. Iniciem torn de paraula, si algun grup vol intervenir. També està tot dit. Com ja ha deixat ben clar també, Tere, estem tots d'acord, està signada per tots els portaveus dels grups polítics i és una necessitat i una prioritat que hem de defensar entre tots. Passarem a votació. Vots a favor? Moltes gràcies a tots i queda aprovada per unanimitat aquesta moció.